count the steps from where I am to where I started. I tap my feet and close the door to your apartment, and I know you're never gonna understand. It's too late for you to stop and think, too late to mention I make a move and spill my drink to break the tension, and I know you're never gonna understand. I'll try my best to follow if I can, but I would have let you leave. I would have let you leave. Però jo espero que vingueu, que us vingui de gust saludar a tothom, i jo us els presento prèviament: l'Àngela Álvarez, el Domènec Triviño, el Joan Anton Mas, l'Aurora Martarini i el Josep Massaguer. Jo poca cosa més a dir, com sempre, gràcies per haver vingut, i com que som molts i tots em consta que volen saludar, els hi passo el testimoni. Volia fer 4 pinzellades, no? sobre aquesta diversitat que hi ha aquí, no? Nascuda una mica del cor, no? I bé, si voleu comentar 4 coses doncs té a veure amb la música, no? Amb aquesta la part intangible, no? I universal de la música i la seva relació amb l'ésser humà, no? I com ha anat evolucionant al llarg del temps, com ha anat humanitzant les persones, no? I com han crescut a nivell de sensibilitat, a nivell de creixement personal. La meva pintura és aquesta d'aquí, la aquella vermella. Allò és part d'un treball que vaig començar el 2003 i dels 4 elements. Aquest va ser el primer que vaig fer terra, perquè segons deia el miró, la força ve de la terra i els peus han d'estar a terra. I bé, el que això de la terra també va. Vaig començar per la terra. Jo tinc aquesta obra d'aquí, que és una sèrie que he estat treballant darrerament, que es diu Zona Fòtica. I és la zona fòtica, diguéssim, parla de la bioluminescència, que és el fenomen d'algunes espècies marines a les profunditats de determinades profunditats dels oceans. Aleshores, amb això, amb aquest fenomen, el que he fet faig com una analogia en les nostres vides. He trobat això com per poder que sigui també una excusa, dir, en el moment que estàs en la més absoluta, creativament parlant, en la més absoluta foscor, anar a buscar aquests punts de llum per i llavors faig aquest paral·lel. Perquè m'interessava treballar amb un element geomètric i llavors vaig triar el cercle i buscava literatura que em parlés del cercle, que vol dir el cercle, és a dir, d'alguna manera estava buscant aliment espiritual o aliment cultural, no? I vaig trobar el poema Cercle de Joan Vinyol i una paraula. Deia, assajat sempre cercles, però si al cap de molts anys has assolit el cercle convincent. El text es deia cercle convincent. I a mi això em donava la impressió que era una lliçó de vida, és a dir, que tots anem repetint quotidianament aquests gestos que sempre són iguals. A la pintura, tots els pintors que hi ha aquí, els que no són aquí, van repetint cada dia la seva tasca, l'obrer a la seva fàbrica. Jo poca cosa puc dir, el meu no és parlar tampoc. La meva obra és aquella de ja petita i no sé pintar més petit o considero que m'expresso millor en gran format i bé, tot el que pugui dir està allà expressat i espero que ho pugueu veure o si més no feu la vostra interpretació i donar-vos les gràcies als sectors. From your apartment, I count the steps from where I am to where I start.